Propera parada, aeroport. Correspondència amb línia 9 sud de metro. Final de trajecte. Pròxima parada, aeroport. Correspondència con línia 9 sur de metro. Final de trayecto. Renfe, Rodalies de Catalunya, els agraeix haver utilitzat els nostres serveis i els desitja un bon viatge. Renfe, Rodalies de Catalunya, les agradece haber utilizado nuestros servicios y les desea un buen viaje. Renfe, Rodalies de Catalunya, would like to thank you for using its services and wishes you a nice trip.